Una bona part de les administracions de Loteria de Mallorca s'han afegit a la jornada de vaga, convocada per la Mesa Nacional d'Associacions d'Administradors. La majoria de punts de venda de l'illa han tancat les portes durant tot el dia en senyal de protesta en contra dels canvis introduïts pel govern central al sector. Amb les reformes, les noves administracions s'hauran de firmar un contracte mercantil en lloc d'una concessió administrativa com es feia fins ara. Les ja existents podran continuar funcionant amb l'antic sistema o bé passar al nou. Les associacions d'administracions de loteria asseguren que es vol privatitzar el sector i que podria suposar el tancament de més de 1.000 punts de venda a tot l'estat.